I arribat a aquest punt, passem ara a l'apartat d'assumptes no inclosos en l'ordre del dia. Senyor secretari. Tenim un punt? Que tenim un punt presentat que... Sembla que n'hi ha una moció presentada. N'hi hauria que defensar, per tant, la urgència i la no urgència en tot cas. Qui presenta la urgència? Qui la defen? Defínga-la, senyors Ferrer. A veure, quan després llegirem la moció, jo el que no vaig avançar, evidentment, són les qüestions de la moció. El que sí que vaig a dir és que aquesta moció és conseqüència d'algo que passa fa un any. En un any no s'ha mantingut ningú que nosaltres coneguem, sí, s'hauran fet al·legacions, però no s'ha mantingut ningú tipus de reunió al respecte, ni en els grups de l'oposició, ni entenguem que en els funcionaris. Ara, de sobretot, sense consensuar ni en els funcionaris ni en els grups de l'oposició, se trauen uns decrets per ratificar allò. Quin és el motiu de l'urgència? Els mateixos decrets ho diuen. Se ratifica una cosa que se va fer, ja ho vaig dir en aquell moment i ho torno a repetir ara, en alevosia i nocturnitat i, a més, en efectes retroactius, sense consensuar, que evidentment està tocant la butxaca dels funcionaris. Molts d'ells han notat una sensible baixa o merma en els seus ingressos. Evidentment entendran vostès que això és una situació a la que se li ha de donar per almenys una solució, encara que sigui de caràcter transitori, independentment que el que es pugui acordar sigui més legal o sigui menys legal, però se li haurà de donar una solució de caràcter transitori. I aquesta solució s'ha de donar ja, no se pot esperar a un altre plenari ni se pot esperar a res. S'haurà de sentar i parlar amb ells i parlar amb l'oposició per prendre una determinació al respecte que solucioni el problema que ells tenen. I després, si hi ha alguna qüestió legal que veuràs, ja se veurà. Però la solució s'ha de donar ja. I això és el motiu pel que nosaltres entenguem que això s'ha de presentar per urgència. Qui vol defendre la no urgència? Com vostè bé ha dit, això fa un any que passa i directament, abans d'entrar a defensar la no urgència, li diré que vostè directament està mentint, perquè este equip de govern... No, espera, és que este equip de govern sí que s'ha reunit el mateix dia que es va comunicar als treballadors amb tots els grups de l'oposició. Després entrarem a parlar d'això, si vol. Des del 28 de maig podrien vostès haver presentat de manera ordinària aquesta moció. Jo entenc que com que sabien que avui entre el públic hi hauria funcionariat, queda molt bé presentar-la per urgència i davant d'un públic que a més els és favorable. Però nosaltres hem de mantenir la coherència. I quan diguem que l'urgència ha d'estar justificada, en aquest cas no la trobem justificada pel que li dic. Perfectament havia pogut dictaminar-se aquesta moció en la comissió informativa i haver-se presentat de manera ordinària. Per tant, nosaltres votarem en contra de l'urgència. Vots a favor de l'urgència? No, no. En aquest cas no. És un tort per a l'urgència? No n'hi ha... Sí, i jo penso... Bueno, no entrem. Vots a favor de l'urgència? Un ser vots a favor de l'urgència? Vots en contra de l'urgència? 10 vots en contra? Passa per urgència, s'aprova l'urgència. A partir d'ahir, si vol llegir la moció... Sí, vaig llegir la moció. Moció dels grups Partit Popular, PSOE, Units per València, Gent de Carcaixent i Reiniciem. Salvador Ferrer Juan, portaveu del grup municipal del Partit Popular. Carolina Talés Canet, portaveu del grup municipal del Partit Socialista Obrer Espanyol. Anna Calatayud Tortosa, portaveu del grup municipal Units per València. Juan Albert Torno, portaveu del grup municipal Gent de Carcaixent. I Carles Albert Badenes, portaveu del grup municipal Reiniciem Carcaixent. Mitjançant el present escrit i a l'empar de l'establit per la llei 7/1985 de 2 d'abril, reguladora de les bases, del règim local i el Reial Decret 2568/1986 de 29 de novembre, per el qual s'aprova el reglament d'organització, funcionament i règim jurídic de les entitats locals, presenta al ple de l'Ajuntament la següent moció per la via d'urgència al plenari ordinari del mes de juny. Exposició de motius. La Corporació Municipal té l'obligació i el deure de gestionar els recursos municipals amb la major eficiència, eficàcia i transparència possible. Els ciutadans que ens han donat la seva confiança tenen el dret a conèixer com es gestionen els recursos municipals, que són els que faciliten el sosteniment i el funcionament d'aquest Ajuntament, entre ells els que corresponen a les retribucions dels funcionaris i empleats municipals.
De l'equip de govern municipal s'espera respecte d'aquests recursos municipals una gestió eficaç, però sobretot justa i equitativa. Per a l'equip de govern municipal de Compromís, mitjançant el decret 2798/2015, es va acordar incoar de forma unilateral i tendenciosa el procediment per a deixar de fer efectiu amb efectes del dia 13 de juny de 2015 l'acordat mitjançant el decret d'alcaldia 770/2009, pel qual s'establien uns complements de productivitat de 180 euros mensuals, així com un incentiu complementari de productivitat de 240 euros que s'havia de fer efectiu el primer trimestre de l'any següent natural. Tot i que l'incoat era un procediment per a verificar la legalitat de l'acordat en el decret d'alcaldia 770/2009, per l'actual equip de govern, amb efectes retroactius, 13 de juny de 2015, es van deixar de fer efectius aquests imports sense haver realitzat comunicació i o negociació prèvia amb els interessats. Temps després, i tot i havent aprovat en el ple de setembre, instar a l'alcalde perquè de forma immediata retirara l'aplicació del decret 2798/2015, aquest, votant-se la voluntat de la majoria de la corporació, ha fet oïdes sordes a l'acordat en ple i no ha procedit a deixar sense efecte el citat decret 2798/2015. Així també, l'equip de govern ha fet cas omís a l'acord del ple que aprova la creació d'una comissió especial de seguiment i participació de la valoració de llocs de treball. Per si no fos prou, en data 25 de maig de 2016 es va dictar decret d'alcaldia 1240/2016 ratificant el ja acordat de forma unilateral i arbitrària, deixant sense efecte l'acordat en el decret d'alcaldia 770/2009 de forma definitiva. Finalment, en data 26 de maig de 2016, es va dictar nou decret d'alcaldia número 1245/2016, per el qual, emparant-se en que el pressupost municipal vigent no comptava amb la consignació econòmica suficient per a continuar satisfent els complements de productivitat de 180 i 240 euros i que el molt il·lustre Ajuntament ha incoat procediment per a aprovar una relació de llocs de treball municipal, que vora un any després ni tan sols ha sigut presentada als treballadors ni als grups polítics, es va acordar reconèixer el dret dels funcionaris que en l'indicat decret es fan constar a continuar percebent les quantitats que se'ls venien fent efectives sota la denominació de complement de productivitat, en les quanties que en el decret s'especifiquen. I d'altra banda, es va acordar aprovar de forma expressa, amb efectes del dia 13 de juny de 2015, deixar de fer efectiu el reconeixement i pagament de les quantitats que en concepte de complement de productivitat en caràcter mensual venien percebent els empleats municipals que en el punt 2 del decret s'especifiquen i en els imports que costen en el mateix. Exposat l'anterior, volem fer palès nostra indignació davant l'actitud mostrada per l'equip de govern en general i l'alcalde i la regidora de personal en particular en dictar els decrets abans esmentats, que tot i que pogueren tenir algun empara legal, encara per determinar en quant al fons, no poden considerar-se adequats ni just en quant a la forma, ja que han sigut adoptats unilateralment sense convocar ni sentir prèviament els empleats municipals i sense que hagi intervingut negociació amb els mateixos, privant-los de forma brusca, temerària i taxativa d'ingressos necessaris per a ells, però sobretot privant-los d'un dret fonamental, el de defensa dels seus interessos en una taula de negociació, la qual cosa suposa una vulneració dels principis democràtics que han d'imperar en l'adopció d'aquest tipus d'acords. Màxime, tenint en compte que el propi decret reconeix en el seu últim apartat la possibilitat que puga reconèixer-se el dret del que es priva als empleats municipals mitjançant el reconeixement de la retribució que corresponga de donar-se determinades circumstàncies, per la qual cosa, existint la mera possibilitat que ostenten aquest dret, no poden veure's privats de forma autoritària dels mateixos, com erròniament e injustament s'ha fet. Per tot això, proposem al ple l'adopció dels següents acords. Primer, instar l'alcalde a fi que de forma immediata dicte un decret per el qual deixe sense efecte els decrets 1240/2016 i 1245/2016. Segon, instar l'alcalde al fet que doni compliment a lo acordat en el ple de data 30 de setembre de 2015, en el que es va acordar ja instar l'alcalde per a que deixés sense efecte el decret 2798/2015. I tercer, instar l'alcalde a fi que de forma immediata convoque mesa de negociació a l'Ajuntament de Carcaixent
a fi que es procedisca a negociar una solució consensuada amb els empleats municipals fins que siga aprovada la relació de llocs de treball. Alguna intervenció, senyor Carles Albert? Sí, des de reinici... Sí, des de Reiniciem entenem que això ja és un tema recurrent, però la veritat que ens preocupa molt a l'extrem al que s'està arribant. Es va començar mal i continua anant per mal camí. Al principi de legislatura, en Compromís, un partit d'esquerres, al capdavant de l'equip de govern, pensaven que hi hauria més diàleg. Reconeguem que és de veres que en algunes àrees hi ha més participació, més transparència i més consens. Però també cal dir que això no era difícil. El llistó de l'equip de govern anterior era molt baix en aquest aspecte i a hores d'ara encara estem molt lluny de lo democràticament desitjable, ja que s'està venent com algo extraordinari el que hauria de ser normal en una democràcia plena. En canvi, en el tema dels funcionaris, aquests avanços que s'han fet en altres àrees desapareixen completament. Des de Reiniciem, considerem que un any després s'han deixat passar moltes oportunitats i no s'ha avançat en quasi res. En matèria de personal estem igual o pitjor que fa un any, amb un any més, un any desperdiciat, amb les mateixes desigualtats que en l'època anterior, i solament parlar de diners, quan a banda d'això també tindríem que estar parlant de reestructuració i major operativitat de la plantilla municipal. El temps passa corrent i no és convenient perdre'l. Per això Reiniciem votarà a favor d'aquesta moció. Reiniciem votarà a favor de diàleg, consens, negociació col·lectiva i recerca d'acords i de trobar una solució consensuada. En les seues mans està poder arreglar les coses, eliminar els greuges comparatius i optimitzar i motivar a la plantilla municipal. Per la nostra banda, dir-los que si rectifiquen i comencen a parlar amb els funcionaris d'igual a igual, no ho veurien com a un signe de debilitat, sinó com a un gest de bona voluntat per intentar buscar solucions. Més intervencions en este primer torn? Segon torn? Intervencions en el segon torn? Vale. Senyora Palma? Jo entenc que la postura de l'oposició en aquest cas és senzilla. No tenen la responsabilitat de respectar la legalitat. Fer populisme ara és fàcil, però en juliol... Una barbaritat. En juliol... Un momentet. A vostè ningú l'ha interromput quan t'ha parlat i podrien. Les barbaritats són judicis de valor segons de qui les fa. Jo demano a tots, per favor, que respecten la intervenció de la portaveu de l'equip de govern, de la mateixa... No n'hi ha al·lusions. No s'ha veut a ningú. Hi ha hagut, perdó, un moment, senyor Ferrer, hi ha hagut dos torns i la possibilitat de gastar els dos torns. Jo no estic gastant ningú torn, he demanat per al·lusió. Jo li he dit que no n'hi ha al·lusions de moment. No, perdone, n'hi havia dos possibilitats de torn i això ho sabem molt bé. En el primer torn no s'ha fet ús de la paraula i en el segon torn tampoc s'ha fet ús de la paraula. Únicament el senyor Albert ha fet ús de la paraula. A partir d'ahir, i vostès se coneixen molt bé el reglament, i m'he esperat a veure si n'hi havia torns, les condicions estan molt clares. Ara és el torn de la senyora Palma i si hi haguera alguna al·lusió clara en caràcter pejoratiu a l'actuació d'alguns de vostès que se considerara un insult o algo similar, n'hi hauria torn per al·lusions. Però en cas contrari no hi haurà torn per al·lusions. Tot el que siga posicionament a favor o en contra no té res que veure. Com venia dient, en juliol de l'any passat, quan ens van reunir a la taula d'alcaldia quasi tots els grups, no estàvem tots els grups, i per telèfon amb algun altre portaveu que vaig parlar, tots van dir ja era hora. Tots els grups van dir ja era hora que es retirara aquest complement amb aquest nom pervers. Sí, ara és fàcil. Mantindre la coherència és el que és difícil. I que aquella situació no podia allargar-se més. Però és que a més tenim en aquest moment dos informes tècnics que consideren il·legal el complement de presència i puntualitat que el govern anterior va aprovar. Alguns també ara defensen que tornem aquests decrets en planta i que els treballadors tenen menys recursos, però en el moment en què aquest equip de govern tracta de pal·liar aquestes mancances, presenten recursos per a que els treballadors hagin de tornar i aquestes productivitats en les que se tracta a tot el personal per igual.
ara es queixen, ara diuen que tornem els 180. Aquest equip de govern va convocar ja una mesa a la que alguns, en la que alguns sindicats s'alçaren i no tenen cap problema en tornar a convocar, perquè de fet ahir me va arribar una petició per a convocar una altra mesa i cap problema, se convocarà per a la setmana que ve. Els grups municipals tenen l'opció de poder assistir i la convocarem, perquè és la Junta de Personal la que ho ha demanat i és la que té la potestat per a fer-ho. La responsabilitat de complir en la legalitat és nostra, de l'equip de govern. Entenem que, com deia abans, sabent que avui hi hauria funcionariat en el públic, és senzill deixar-se la coherència de la porta cap a fora o dins del despatx d'alcaldia i vindre així pues, en un altre discurs. Per últim, que alguns tinguin el valor de tirar encara que la RLT fa un any que està en marxa, és gros. És gros perquè alguns de vostès personalment han passat per aquest equip de govern i altres els grups municipals han passat per aquest equip de govern, i la valoració de llocs de treball d'aquest ajuntament només té 22 anys. 22. Jo el que sí que els puc assegurar, i en això no admet de cap manera el comentari que ha fet el senyor Albert de que aquest any està desperdiciat, és que aquest equip de govern sí que portarà una valoració de llocs de treball al ple, i antes de que acabi 2017. Això ho tenim claríssim, per tant no admetre de cap manera que aquest any està desperdiciat. Evidentment, nosaltres votarem en contra de la moció perquè la nostra responsabilitat és respectar la legalitat. Conclosos, és dos torns de paraula, no n'hi ha al·lusions, per tant, no n'hi ha al·lusions pejoratives. Jo també. No, tots ens hem sentit al·ludits, però no és el sentit de l'al·lusió. Ha tingut l'oportunitat en dos ocasions. No, no. Presumptes delinqüents, entenc que és una al·lusió i prou directa. Quan jo sol·licitava la paraula, de Sirenca no havia parlat. Vale? No, ja s'ha acabat. No passa res, no passa res. Ja sabem el talent que tenim. Ja sabem el talent, ja està, no passa res. Si és el talent que tens. Anem seguint. Ja està. Vots. Anem a passar a votació la proposta. Anem a passar a votació la proposta. Vots a favor de la proposta. 11 vots dels... 11, per favor, alceu la mà. 11 vots de Reiniciem, gent de Carcaixem, Units per València, Partit Socialista Obrer Espanyol i Partit Popular. Vots en contra de la proposta. 10 vots de Compromís. Queda aprovada la proposta per 11 vots a favor. Podeu parlar amb el que vull, Paco. Què? Ja podeu parlar amb el que vull. Vies a la... Tu te coneixes el reglament que és el que vingui, vale? Marca vos el cadell. Per favor, el plenari no s'ha acabat. Si algú vol abandonar la sala, pot abandonar, però en silenci. En silenci. Seguim amb el plenari. El punt següent, si no n'hi ha cap altre per urgència, és assumptes i escrits diversos. Es dona compte de l'escrit presentat per el grup Compromís, per el qual comunica la modificació en els components del grup en les comissions de territori i d'interior, en les quals els regidors Ignasi Nacho Escandell i Lourdes Castelló intercanvien les seues comissions. I d'altre costat, se dona compte de l'escrit de la carta emesa per l'alcaldia de felicitació a tres agents de policia local de Carcaixent. Sí.